La contemplació d'aquest tros del Maresme actua com un bàlsam que entra per la vista i reconforta l'esperit. Després, mireu a baix i observeu. Des de l'espadat que es retalla als vostres peus el magnífic conjunt que formen les platges, el roquisser contra el qual les ones s'esberlen en rialles d'escuma i la línia de l'infinit, on es confonen el blau del mar amb el blau del cel. La roca que veureu a tocar, adés amb una llenca de sorra que la uneix a la platja, adés voltada d'aigua amb una illa diminuta, és la Roca Grossa, o la Roca de la Cabra. La platgeta tan polida que hi ha sota mateix és la Vinyeta. Delecteu-vos uns moments contemplant l'elegància del far o, encara millor, feu que l'esguard rodoli una estona més per les caletes on la mar s'ajoca blanament. Gireu-vos de cara a llevant i deixeu que la mirada voli, suspesa en l'ala d'una gavina, per damunt de l'ampla platja de sorra daurada. La faixa de verdor, paral·lela a la platja, és el passeig de mar. Assolellat a l'hivern, ombrívol a l'estiu, amb un airet suau de garbí que gairebé no gosa fer tremolar les fulles dels plàtans. El passeig de mar és un dels llocs més agradables de la ciutat. A la banda de ponent, ran de platja, hi havia un barri anomenat Pequín. Més que no pas un barri, es tractava d'unes cases de pescadors fàcilment identificables pels ormeigs que hom podia veure a les entrades i les cofetes de palangres damunt la vorera, recalcades a la paret de les façanes per tal que el sol les assequés. Al carrer adobaven les nanses, al carrer plegaven els palangrons i al carrer sortien a fer-hi els àpats amb el plat en una mà i el porró a l'altra. Ho he narrat en passat perquè a Pequín ja gairebé no hi queden pescadors. Per molt que busqueu no trobareu cap ormeig de pesca a les entrades ni podreu veure-hi cap cofeta de palangre assecant-se al sol. Es fa molt difícil saber on comença i on acaba Pequín i, més encara, perquè avui ser pequinaire constitueix un honor, una mena de segell d'autenticitat cavallenca. Quan el mercat es feia a la plaça de l'Ajuntament, tots els carrers del voltant adquirien una animació inusitada. Els diumenges, dia del mercat setmanal, els marxants que no cabien a la plaça ocupaven les voreres del carrer Sevilla i les parades s'estenien fins a prop del Portal Gran. El carrer del Bisbe Sevilla dona ben bé de dret a la portalada barroca de l'església arxiprestal, adornada amb les testes dels 12 apòstols esculpits per Jean de Tots. Si bé és cert que un dia aquest carrer constituïa el raval del poble, ja fa molts anys que va deixar de ser-ho i avui es troba situat al centre de la ciutat. El carrer del Raval era eminentment terrassà. Quan la vinya representava el principal conreu, es pot dir que cada casa del carrer disposava de cup. El cultiu del maduixot bandejà la vinya, però no per això desaparegueren els terrassans del Raval. El carrer només canvià de flaire i l'olor de most fou substituïda per la fragància de les maduixes, fins que vingué el turisme. El parc, amb magnífiques mirandes des d'on es pot gaudir d'una esplèndida vista de la ciutat. El Pati de l'Ós, una espaiosa esplanada en la qual cada primer diumenge de juny s'hi celebra l'aplec de sardanes més important de Catalunya.